volíem parlar sobre la realitat virtual i sobre els videojocs i les vides secundàries a internet i vam veure que aquest era un tema, el nostre target, diguéssim, era el públic jove i adolescent, i per això mateix vam anar a buscar a 2 instituts a fer uns tallers al barri Besòs i al Moisès Broggi, i vam estar fent unes xerrades allà als instituts i els hi vam proposar després fer un taller a la Sala Beckett durant una setmana on uns quants adolescents de batxillerat es van apuntar i vam estar amb ells treballant, creant, escrivint, imaginant, i d'aquí va sortir també, vam veure què és el que ells volien explicar, què és el que els divertia en escena, i així vam acabar creant Elefant Terrible. Vam anar a un càmping. Vam anar a un càmping a escriure. Sí, vam anar a un càmping, quan teníem el text més o menys acabat, vam anar a un càmping i vam acabar d'escriure, perquè volíem anar a una residència artística però no vam trobar perquè anàvem tard, i vam estar 5 dies a un càmping en una tenda de campanya amb els ordinadors escrivint, refent i sí. Quan estigueu preparats, Elefant i Persona? Sí, ja està. Sí, si ens podeu parlar de la... Els dos vam preparar un viatge superllarg